Tots nosaltres hem demostrat que efectivament ens ho creiem i hem actuat amb molta generositat, perquè no s'ha demanat res a canvi. No s'ha demanat res a canvi. S'ha dit, votem aquesta moció de censura. Nosaltres la vam presentar una fa un any, que si s'hagués votat, el que ens haguéssim estalviat. No? Però bueno, no va ser possible llavors, es presenta ara, i nosaltres demostrem que efectivament considerem que és imprescindible fer fora el Partit Popular. I votem amb tota la generositat a favor i fem un vot de confiança. Bueno, doncs ara aquesta confiança, com deia abans, l'hem de construir entre tots. Aleshores, més enllà de si s'entra o no s'entra en el govern, que aquesta és la decisió de Pedro Sánchez, si finalment no centre, doncs busquem els espais estables de diàleg que permetin que moltes de les coses que hem dit que són importants, com és l'agenda social, temes d'habitatge, temes de transport públic, la lluita contra la violència masclista, el canvi en la política de refugiats, que és una vergonya, no?, el que ha fet el Partit Popular, bueno, doncs aquestes coses que són urgents, que es puguin començar a treballar conjuntament quan abans. Ara anem a parlar de tot el que s'ha de fer i com construïm, perquè efectivament les principals qüestions després s'han de votar en el Congrés, i en el Congrés fan falta majories, que hi són, perquè ho hem demostrat quan hem fet fora el Partit Popular, o sigui que les majories alternatives a PP i Ciutadans hi són, i el que cal és que treballem i que generem espais de confiança, de treball estable, perquè aquestes majories, si hem trobat la majoria per fer fora el Partit Popular, hem de trobar ràpidament la majoria per regular el preu dels lloguers, que és el que li interessa a Barcelona.